El CAC 7 Balonmano Granollers torna a casa aquesta nit després de gairebé 8 mesos. Les jugadores de Robert Cuesta reben a partir de 2:15 de la nit el Balonmano Salut Tenerife en un palau d'esports en renovació i que acollirà el seu primer partit de la Lliga Guerreres Iberdrola post-confinament. Les granollerines afronten aquesta quarta jornada de Lliga compartint liderat del grup B amb el Rocasa Gran Canària i amb l'objectiu de mantenir-se invictes encara aquesta temporada. Després de 3 jornades, el CAC 7 Balonmano Granollers encara no coneix la derrota i acumula victòries amb diferències importants, de més 10 amb Córdoba i Morvedre i de més 8 amb Gijón. Serà el segon partit de Lliga a casa, després del jugat al pavelló del Club Bàsquet Granollers el passat 19 de setembre, i una oportunitat més per afiançar-se a la primera posició i fer un pas més cap a la segona fase. El rival és un Balonmano Salut que aconseguiria l'ascens la temporada 2018-2019 i que enguany ha sumat un dels 6 punts possibles, precisament aquest passat cap de setmana, amb el 25-25 amb el Porriño. Un partit especial per Lea Kofler, que s'enfrontarà al seu ex-equip per primera vegada des que va arribar a Granollers. Un partit clau de cara a un cap de setmana, clau també per les granollerines, que debutaran a Europa amb un doble enfrontament, dissabte anada i diumenge tornada, tot al Palau, davant de l'Alabarium Love Tiles portuguès. Un debut a la European Cup que les de Robert Cuesta volen afrontar amb els deures fets a la Lliga.